Evidentment, en un món tan idèntic masses vegades, el que trenca d'aquesta monotonia doncs és precisament la cosa autèntica, la cosa local, la cosa feta des de la terra, amb el cor. A partir d'aquí, doncs, el que hem fet és fixar una sèrie de noms, una sèrie d'artistes al territori. El nom de Mar de Fons crec que s'hi diu molt, perquè recull doncs, tot aquest moviment que de vegades no es veu subterrani, però que és molt fort i que és molt potent i que realment després que canvia i que té prou força per arrossegar. No? O sigui, realment jo crec que ara mateix l'Empordà a nivell artístic està arrossegant. La Fundació Vila Cases ja fa més de 20 anys, pràcticament, que té un peu aquí a l'Empordà i que realment ha sigut sempre un territori que ha cuidat, que ha mimat inclús, en molts casos. Seguint podríem dir, tots aquests anys de treball, volíem situar una sèrie de nous personatges, de noves veus. Sempre hi ha hagut un vincle, podríem dir, entre els artistes i l'Empordà. Aquest vincle, lluny de minvar, lluny de ser com una moda, al contrari, ha anat creixent. I el que estem fent és, senzillament, posar una mica d'ordre en una realitat que ja fa temps que ens acompanya i que estaria molt bé tenir-la mostrada amb tota la seva complexitat i amb tota la seva extensió. L'única llàstima és no tenir més espai per presentar-ne més. L'any passat vam començar, vam fer Localismes Universals, que també amb el seu nom definia molt bé el que és l'Empordà, igual que Mar de Fons, que és la segona. El més important, a part de l'exposició en si, va ser tot el que es va produir a partir de l'exposició, crec jo. El fet, per exemple, que molts artistes també apareguessin, diem, escolta'm, jo també estic aquí. El fet també que les pròpies institucions se n'adonessin, ostres, que realment hem de fer alguna cosa amb l'Empordà. Llavors, tot això, diguéssim, podríem dir que la Casa dels Trons es va obrir amb la primera. El bo que té l'Empordà és que ara mateix és tan ric que si vols muntar una exposició tens molt per triar. Podríem dir que aquesta Mediterrània també els crida i també fa que vinguin cap aquí. Pot ser des del paisatge, la llum també. Podríem dir que l'Empordà impregna l'exposició encara que no hi hagi cap paisatge figuratiu. Es veu amb diferents obres, es veu amb els materials, es veu amb els plantejaments, es veu inclús amb les temàtiques. I llavors, a partir d'aquí, el que hem de fer és començar a destacar el territori en conjunt, perquè ara mateix és un focus artístic molt potent a nivell, m'atreviria a dir, a nivell mundial. I clar, jo no conec gaires zones on amb un radi de tan pocs quilòmetres n'hi hagi tants artistes. És un projecte de país. Llavors, clar, tenim moltíssim per fer, encara. Al final, tothom està fent esforços i no és res més que sumar tots aquests esforços i enfocar-lo tot en una mateixa direcció. En definitiva, estem venent una manera de viure, també una manera de sentir, també, de fer, no? I llavors, aquesta exposició pretén això, senzillament, posar sobre la taula artistes i és un pas més per avançar cap al que ha fet sempre aquest Empordà, que és aquesta Costa Brava, que a vegades es confonen i es barregen, que és tirar endavant i sobretot ser una porta també de la modernitat. Lògicament, en dues exposicions no definim el que és l'Empordà, ens deixarem molt, per suposat. El que estem fent és recuperar un camí ple de brossa també, perquè hem d'anar de poble en poble, però sí que la idea és més aquesta, que no és res més que posar en valor tot aquell art que tenim a l'Empordà, que és molt. Llavors, hem començat.